tarda i moltes gràcies i molt agraït que siguin vostès aquí per escoltar una modesta conferència sobre un tema interessant que té a veure amb l'Empordà i també amb Roses. Un tema que la gran història de Catalunya passa de puntetes, no en parla. Si doneu un cop d'ull al volum sobre la Catalunya carolíngia que va escriure Ramon de Badal i dedica mitja pàgina, si llegiu l'important obra que va fer Josep Maria Salrach sobre els orígens de Catalunya, n'hi dedica, doncs, una, amb notes a peu de pàgina, perquè és un tema sobre el qual, primer, hi ha poques dades, són dades que venen per camins diferents i, sobretot, perquè, com deia bon amic meu, ja difunt, el senyor Canal, allò que no passa a Barcelona, en la història de Catalunya, no passa. I els orígens de la marca hispànica en els llibres de Gan Abast comencen amb la rendició de la ciutat de Barcelona a Lluís el Piadós, rei d'Aquitània, i a la seva mà dreta i qui realment d'alguna manera portava pel bon camí aquest jove monarca, fill de Carlemany, que era Guillem, Sant Guillem d'Aquitània. No acaba d'anar bé, igual passem. Per què salta allò de la compartida? Disculpi, n'hi hauríem de saber aquestes alçades. No, però pot ser que sigui jo L'informàtica perquè podia. la meva relació amb la informàtica és, diguem-ne, llunyana, distant i poc eficient. Per tant, segur que he trucat al piu que no havia de tocar. Bé, és igual, a veure, si no la farem de viva veu, que no passa res. No. Té vida pròpia, la informàtica. Sap què? Em quedaré aquí. Aquest és el... Aquest és d'enrere i l'altre és d'endavant. Què pretenim amb aquesta xerrada? D'alguna manera, donar la nostra opinió sobre aquest tema i fer llum, un episodi mal conegut, però sobre el qual sí que hi ha alguna cosa que convé aprofitar, analitzar i veure si realment ens és útil. Fem, però, una mica de record de la gran història, fixem-nos en els precedents per després poder entendre millor la formació de la marca hispànica a finals del segle VIII, principis del segle IX. Té a veure, d'alguna manera, els orígens serien la conquesta de la Septimània per part dels àrabs i els berbers, com a conseqüència directa de la conquesta del regne visigot. El Regnum Gotorum no només era sencera la península ibèrica, sinó que hem de tenir i assumir profundament que en formava part i part integrant i molt important el que s'anomena la Septimània, que és aquest territori d'uns 80 quilòmetres d'amplada que ressequeix el Golf de Lleó i que anava fins a la ribera dreta del riu Roine. Aquest territori forma part, quan s'ensorra el regne de el regne de Tolosa de Llenguadoc, el 507, després de la batalla de Boiller,
els visigots queden arraconats en aquest racó i després aprofitaran per aconseguir l'ocupació global de la península Ibèrica. Malgrat els intents que els francs van fer d'ocupar aquest territori, no ho van aconseguir mai. Deia Ramon de Badal que l'entrada d'aquest territori a Septimània al regne franc és conseqüència, i tenia tota la raó, de la invasió sarraïna, de la invasió dels àrabs. Recordin que després del 711 l'ocupació de la península Ibèrica va ser bastant ràpida. A vegades no tan ràpida com ens volen dir les fonts, però va ser bastant ràpida. És a dir, el regne got s'enfonsa estrepitosament i llevat d'algunes ciutats que aguanten els setges, la rendició és global, però esclar, necessita un temps. Fixeu-vos, la primera data, 720, l'emir Al-Sam conquereix Narbona. L'any anterior es havien ocupat els territoris de la part nord de Catalunya, segurament Barcelona i segur Girona. Fixem-nos-hi bé. Qui hi ha davant de la conquesta de la Septimània? L'autoritat política militar més important dels àrabs a Hispània, delegat directament del califa de Damasc. Per tant, ell capitaneja l'ocupació de la Septimània, conquerint primer Narbona, no queda massa clar si per pacte o per assalt directe, probablement per pacte. Queden algunes ciutats per conquerir, no importa massa, atès que Narbona és la capital i està convençut que aniran caient un a una les ciutats d'aquest territori. I l'any següent, Al-Sam, que ja domina la capital, que ja comença a explotar aquest territori, que el comença a organitzar a la manera que els àrabs organitzen la península Ibèrica i totes les seves conquestes a l'Àfrica i a l'Orient, va intentar atacar la ciutat de Tolosa del Llenguadoc. És a dir, la vella capital dels visigots, una ciutat sòlida, poderosa, rica, que era la capital de l'Aquitània. Es troba uns quants quilòmetres cap a ponent, sobre els camins principals a tocar el riu Garona, però no va aconseguir prendre-la. Tot i que les fonts ens diuen que la va atacar amb màquines de guerra, no va aconseguir assaltar-la i, a sobre, va tenir la desgràcia de ser derrotat i mort als peus de Tolosa de Llenguadoc. Aquest és un fet interessant, Per què? Perquè Tolosa ja no forma part de l'antic regne dels visigots. Per tant, potser Al-Sam portava al cap la idea d'expandir la conquesta àrab molt més enllà del territori visigot i atacar els nuclis principals del regne franc. Primer l'Aquitània, després el nord, etc, etc, etc. Tanmateix, aquesta va ser una derrota puntual, on mor certament l'emir, però és substituït per un altre, i l'any 25 sabem que un altre emir, substitut de l'anterior, Ambassa ibn Suhayn, va aconseguir la rendició de Carcassona. Estic segur que tots vostès han visitat Carcassona. La ciutat antiga. És una fortificació poderosíssima. És avui dia bastant emmascarada per les obres que hi va afegir Viollet-le-Duc. Però si miren amb atenció veuran unes muralles tardoimperials i visigòtiques enormement potents. L'havien deixat davant dels àrabs, ja la conqueririen, devien controlar el territori, vigilar, i finalment s'arriba a un pacte. Tota la resta de la Septimània s'ha rendit i, per tant, Carcassona també rendeix. Pensin que rendir-se als àrabs no era un mal negoci. És una rendició, et permeten continuar posseint el que és teu i pagant un tribut pots continuar practicant la teva religió. Mentre que si eres derrotat, les condicions que posa el vencedor sempre són d'una enorme duresa. Per tant, el 725, tota la Septimània, és a dir, tot el Regnum Gotorum, formava part ja
de l'Àndalus. Formava part del que seria la província més occidental dels àrabs al món mediterrani. I això quan acaba? El 732. El 732, l'emir Abd al-Rahman al-Ghafiqi, que intenta una ceifa productiva cap al nord, el seu objectiu és arribar fins a Tours per saquejar aquesta rica i important ciutat on, recordin, hi havia les despulles de Sant Martí, amb totes les ofrenes que la gent feia a la tomba de Sant Martí, el sant més important de l'antiguitat tardana al món occidental, les antigues províncies occidentals, però després de saquejar Bordeus i fer botí, a Poitiers es va enfrontar a Carles Martell i els francs i va rebre una dura derrota, en la qual el propi emir moria. Aquesta data, el 632, marca l'inici de la davallada de l'expansió àrab per Europa. A partir d'aquell moment, els àrabs aguantaran, faran encara alguna ràtzia, faran algun cop de mà, buscaran botí aquí i allà, més aviat cap a la zona del Roine en amunt, però ja no portaran l'embranzida que havien portat fins a aquell moment. Fins ara hem trobat en aquest territori els emirs, que anomena Damasc. Per tant, doncs, els que governen tota Hispània. Això vol dir que era important aquí i segurament era important encara continuar l'expansió. Però a Poitiers això s'atura. A partir d'aquest moment seran els francs els que portaran la iniciativa i a poc, lentament, es produirà l'ocupació de la Septimània per part dels francs i després la creació de la marca hispànica. Altres dades significatives. Ja de la segona part d'aquesta història. 759. Els francs, Pipí el Breu, fill de Carles Martell, pare de Carlemany, després d'un setge de gairebé 10 anys, la paraula setge, agafin-la, no vol dir un setge permanent, sinó una presència dels exèrcits al territori de Narbona, després de 10 anys, la ciutat de Narbona es lliurava als francs. I, de retruc, tota la Septimània. Així ho diuen les fonts. Per tant, de cop i volta, la frontera nord, que abans havia estat al Roine, havia estat a Carcassona i aquí i allà, de cop i volta, amb la caiguda de Narbona, es situava a les Alberes. Tot el nord de les Alberes era controlat pels francs. Els fonts insinuen, però bé, ho podem acceptar. Per què? Perquè la manera de fer la guerra dels àrabs en aquesta època era a partir de ciutats fortificades, de ciutats importants i fortificades. Eren pocs i convenia aprofitar aquesta feblesa i convertir-la en alguna cosa efectiva. Des de les ciutats controlaven, cobraven el tribut, vigilaven i allà es podien ser forts si eren atacats per un exèrcit poderós. Recordin, atacar una ciutat és sempre complicat i difícil, sobretot si té unes sòlides muralles, obra romana. La segona data, importantíssima, 778, l'expedició fallida de Carlemany a Saragossa. Uns reietons àrabs de la zona nord de Girona i de Barcelona van a veure a Aquisgrà, l'emperador, i li fan unes propostes. Li diuen que si vem un exèrcit a Saragossa, li lliuraran la ciutat, sense combatre. De cop i volta, Carlemany veu la possibilitat de conquerir, d'ocupar, de controlar una part significativa d'Hispània sense massa dificultats. Recordeu, Carlemany és
un rei cristià i considera que l'actuació a Hispània contra els àrabs afavoreix els cristians que hi estaven sotmesos. Per tant, aquesta idea l'hem de tenir també present. L'expedició del 778 va ser una expedició ben preparada, tot i que va acabar amb un desastre absolut, però ben preparada. Dos grans exèrcits entren a Hispània per camins diferents. Per Occident, amb el propi emperador al davant, passant per Roncesvalles, Pamplona, fins a Saragossa, davallant el riu Ebre. L'altre cos d'exèrcit, que formaven les comunitats de més cap a llevant de l'antic regne franc, Provença, Llenguadoc, el nord d'Itàlia, etc., va entrar per la via Augusta, va entrar per Panissars o per Pertús, va passar per la via i va anar a Raura, passant per Lleida, evidentment, i per Osca, evidentment, fins a Saragossa, on es van trobar els dos exèrcits. Eren nombrosos, sí, eren importants, sí, però quan van arribar a Saragossa, ja ha entrat l'estiu, els àrabs havien canviat d'opinió. I qui havia d'obrir la porta no la va obrir. Carlemany es troba davant d'una ciutat molt ben fortificada, quan l'estiu ja ha avançat bastant i sense haver previst aquesta possibilitat. Per tant, què fa? Segurament dubtar. I al final decideix tornar enrere. Ara sí, tot l'exèrcit junt. I per on tornen? No venen pel camí de la via Augusta, tornen per Roncesvalles, on, recorden vostès, sabran perfectament que allà va tenir la rereguarda de l'exèrcit, va ser absolutament destruïda i saquejada, no queda massa clar per aquí. Però és igual, va ser un cop, una derrota i una operació que no acaben d'entendre els historiadors. No acaben d'entendre com Carlemany, un rei molt prudent, un rei que feia les coses després de pensar-les 36 vegades, es deixés ensarronar i caure en un parany que també segurament va ser improvisat, però que li va fer perdre una part important de l'exèrcit i molts nobles d'alt nivell, entre els quals el bisbe Turpí, Rotllant, etc., comtes, membres de la cort, gent d'un alt nivell. 778, però, remou l'aigua estancada de l'Àndalus. Molts hispans cristians segurament van aprofitar l'ocasió per fer-se veure, per desitjar que Carlemany ocupés Saragossa, ocupés aquest territori, i per tant, per aconseguir alliberar-se del sotmetiment als agarens. Per tant, al 778 passen coses. El que passa que és difícil de saber quines. Recordin, un dels cossos d'exèrcit ha passat per aquestes terres. I no un exèrcit petit, un exèrcit notable. I també és rar que no ocupés alguna ciutat, que no les controlés, que es fiés de la paraula d'uns reietons àrabs que no queda clar en nom de qui parlaven. Una altra data, 782. Sabem, per un document i per altres referències textuals fermes i segures, que Àtala, un abat d'un cenobi que es trobava en territori dels vàndalos, no sabem d'on, no sabem si a la vora i si molt lluny, no ho sabem, potser era la mateixa Catalunya, potser una mica més enllà. Sortint d'Hispània, de la Tarragonensis, diuen les fonts, fundà el Llenguadoc el convent, el cenobi de Sant Policarp de Resers. Un cenobi que va ser molt i molt important, tot i que en queden poques restes significatives. Amb qui el fundà? Amb gent que ell portava monjos i serfs de la seva pròpia clientela, que van fugir amb ell, ara en parlarem, des de la Hispània sota domini sarraí, de la Hispània de l'Àndalus cap a terra de francs. Una data significativa important, 785. Eode manno gerundenses homines gerundam civitatem Carolo rei
tradideron. És a dir, queda ben clar. Cronicó de Mossac, cronicó fiable, sòlid, solvent, i després hi ha alguna altra font que ho confirma. Al 785, els habitants de Girona, no els diré gironins, perquè seria faltar una mica la veritat, però sí els homes que habitaven Girona, els girondenses, van lliurar la ciutat als francs. Aquesta és una data molt important, que la historiografia oficial passa com de puntetes, com si els hi fes nosa, perquè la troben com un bolet, com una flor, i no saben massa bé com explicar-la. 793. Una ceifa que comanda el general Abd al-Malik, a època de Shams II, que ataca Girona, Narbona, tot aquest territori. Els historiadors que us deia abans, tots pensen que és un intent de recuperar Girona. No, de cap manera. Ho haurien aconseguit, no era cap problema. Si haguessin atacat de Bogó, si haguessin volgut incorporar Gerunda de Bellnou a l'Àndalus, no haurien tingut cap mena de problema. No, la ceifa de... és amb S, aquí hi ha un error, dues S's, del 793, és una operació de càstig. És una operació a la búsqueda de botí. És una operació per demostrar el poder de l'Àndalus i per parar els peus als francs. Compte, quan no tenim problemes a casa nostra, podem ser un enemic molt dur. Va atacar Girona, la va atacar amb màquines de guerra, la ciutat va quedar molt i molt afectada, va saquejar el territori a la búsqueda de botí, però quan feia ja massa temps que estava dalt de Girona i no aconseguia prendre-la, va aixecar el camp, va continuar cap al nord sense cap por, la ciutat havia quedat baldada, va travessar els ports de les Alberes i va saquejar el territori franc al nord dels Pirineus. Un cop moral molt important pels francs. Els va agafar de sorpresa. Va atacar Narbona, sense ànim ni voluntat de prendre-la, no podia, però es va dedicar a saquejar sistemàticament el territori i el lloc. I prendre botí. La part més important d'aquest botí que eren homes i dones. Esclaus. Esclaus era un botí que es transportava ell mateix, només calia alimentar-lo, però que tenia un bon preu en els mercats de Còrdova. Diuen els historiadors àrabs de tota època que els beneficis d'aquesta aventura, l'aventura d'Al-Malik, van ser els més grans de cap altra expedició de la qual es té memòria. Per tant, va ser una expedició molt rendible des d'un punt de vista econòmic. Una part significativa d'aquests diners, d'aquests guanys d'aquest botí, van servir per pagar una part de la mesquita de Còrdova. Això està ben documentat. 793. Aquesta data és important perquè marca un punt i a part en la història de la ciutat de Girona. I 16 anys després del lliurament de Girona, els francs, després d'un any de setge, poca broma, un any de setge de debò, un setge dur, no deixant entrar ni sortir ningú de la ciutat, els barcelonins es lliuraven al rei Lluís i a la seva mà dreta, Guillem. Aquí és on es situa, i sí, certament és un fet molt i molt important, els orígens, la constitució de la marca hispànica a Catalunya. Plantegem el problema. Fins ara hem fet les dates, ara veurem què passa. Com feien la guerra els àrabs? Això és important saber-ho. Ja us he dit, des de les ciutats. Al principi el seu exèrcit era molt nombrós, molt actiu. Per què? Perquè mentre es porten la iniciativa i les de guanyar, s'enriqueixen. El saqueig enriqueix a tothom.
enriqueix els generals, però enriqueix també la tropa. I per tant, doncs, hi havia molts voluntaris que participaven en aquestes aventures, primer a Septimània, després més enllà de Septimània, però a partir del 732 comencen a rebre, comencen a perdre, i es perd una mica aquesta iniciativa i aquesta capacitat de conquesta. I això què fa? Que els emirs ja no estiguin a la Septimània i que hi hagi un valí, és a dir, un governador encarregat amb unes tropes sempre reduïdes i que la relació entre Septimània i la resta de l'Al-Àndalus sigui poc consistent. Com que eren pocs i estaven en territori perillós, es situen en ciutats fortificades importants, Carcassona, sobretot Narbona, i des d'allà controlen. Fixin-se que fins a la conquesta de Narbona la Septimània no queda alliberada. Entre Narbona i les Alberes no hi ha cap altra ciutat. Vostès em diran sí que n'hi ha una. I és veritat, Elna. Elna és una ciutat amb bisbe i per tant, doncs, recorden, si han estat a Elna, un lloc enturonat, sòlides muralles, però en aquesta època no devien ser operatives. Per què? Perquè no se'n parla enlloc, en cap font, ningú fa menció d'Elna, que no devia representar cap mena de punt dominant sobre el territori. Per tant, cau Narbona i cau tota la Septimània. Perquè els àrabs on es situen a partir d'aquest moment? A Girona. Obviant també Empúries. Empúries també és una ciutat, tenia bisbe fins a aquests moments. Doncs bé, Empúries no juga tampoc cap paper en aquests contextos de finals del segle VIII i principis del segle IX. Potser perquè no tenia una gran muralla i per tant era una ciutat que es troba marginada lluny del camí principal i que tenia militarment una importància molt i molt reduïda. En canvi, Girona no. Girona es troba situada, no a tocar el camí, al damunt del camí i per tant controla a la perfecció el camí nord-sud i el camí est-oest. Tothom que vulgui anar en una direcció o l'altra ha de passar per Girona o ha de controlar Girona. Per tant, dins de Gerunda, els àrabs controlen i exploten com poden aquest territori. L'expedició a Saragossa ja n'hem parlat. Ha mobilitzat molts hispano-romans, visigots, o súbdits de l'antic regne de Visigot, que ara formaven part de l'Al-Àndalus, que s'han compromès amb el rei franc i amb l'intent d'alliberació que els francs pretenien aconseguir per aquest territori. La meva hipòtesi, i que ara intentaré explicar-los i defensar-la, és que a conseqüència del 778, aquell mateix any o l'any següent, l'Empordà sencer es va alliberar del domini sarraí. Amb Empúries, evidentment. I tot aquest territori va passar a ser, jurídicament o no, això és poc important ara en aquests moments, va passar a dependre del domini franc. Per què? A través dels contactes i les relacions d'aquest territori amb la gent que vivia a l'altra banda, coneguts, parents, amics, recordin, fins no fa més de 100 anys era molt normal que gent d'aquest cantó es casés amb gent de l'altre i al revés, hi ha hagut una relació que s'ha trencat una mica però que encara continua prou i prou fluida, molt més en aquella època. I en aquest cas els septimans, que eren gots, devien explicar als seus parents, amics i coneguts d'aquest territori que els hi convenia més sotmetre's al regne dels francs, a Carlemany, el seu fill, que no pas continuar sotmesos a Còrdova i en una situació fronterera. Ara és quan hem d'explicar la història d'Àtala i Agobard. Poso entre parèntesis perquè és un personatge d'una enorme importància, però que en aquesta època, en aquests moments, la seva figura està supeditada a la d'Àtala.
Primer veurem les dades documentals, les dades textuals, i després veurem les dades arqueològiques que intenten demostrar això que els he dit fa una estona, que tot l'Empordà i la Garrotxa es havien passat al Regne Franc i que estaven preparant l'atac a la ciutat de Girona, que no va caldre perquè els gironins en un moment donat ocupen la ciutat i obren les portes als francs. El text, no el llegirem, en aquest text, publicat amb un error, el 743, ha de ser més tardà, la documentació oficial carolíngia ens explica la història d'Àtala. I ens diu que Àtala era un abat venerable que, juntament amb Agobard, que aleshores era un infant, segurament era un d'aquests infants que les famílies lliuraven a un cenobi perquè s'eduquessin i perquè acabessin esdevenint clergues, petitets, d'infantesa, on aprenien, estudiaven. I Agobard, que devia néixer cap al 769, va acompanyar a Àtala en aquesta aventura de deixar el seu propi país per anar a un altre. Que ho explica tal i qual, i explica molt bé que es van dedicar in confinio Petralatense a les zones a l'entorn de Roses, de Peralada i d'altres indrets, a vegades més allunyats, a reconstruir velles esglésies, vells cenobis que havien estat abandonats. Compte, Hi ha molta retòrica en aquests textos. Tot es fa gros i els problemes s'incrementen. Per tant, anem en compte. Quan diuen que tot estava arruïnat, devia estar una part arruïnada, una altra no, una funcionava, però el que és cert és que Àtala, que és abat d'un lloc que no sabem, amb Agobard, els seus esclaus, els seus lliberts i els clergues, deixa el seu cenobi a la Hispània musulmana, a on? No ho sabem. No sabem si Lleida, si Tarragona, si més lluny, si més a la vora. I se'n va. Era possible, això sí, no hi havia cap mena de problema. A veure, no eren 4, devien ser un centenar ben bo, i s'ho emporten tot el que es pot portar. Deixen l'edifici, deixen les terres, però s'emporten indubtablement la biblioteca i tot allò que eren elements de culte que feien servir per dir la Santa Missa, etc. I es van establir a l'Empordà, a l'Alt Empordà, i van actuar, ara veurem, en diferents llocs. Magreguéssim, sona, els de Roses us ha de sonar per força. Hi ha altres llocs després, Sant Esteve, Sant Fructuós, aquí i allà i més enllà, establint-se com a clergues i com a monjos, és a dir, fent el mateix que feien a l'Àndalus, però ara en un territori nou. I després diu que, finalment, va deixar aquest territori, devien quedar clergues i monjos en aquestes esglésies que havia fundat o refundat, indubtablement, però en Montbalgros del conjunt va travessar la frontera i es va establir finalment a Sant Policarp de Resers, on va fundar un cenobi bastant ric, bastant notable, bastant important. Agobard van sempre del bracet d'Àtala. Doncs bé, sabem que estan a Sant Policarp, quan hi havia crescut, quan hi havia demostrat que era un home molt intel·ligent, que era un petit talent natural, que tenia molta cultura. Agobard, millor dit, el cenobi, Sant Policarp, rep la visita del bisbe de Lió. Els bisbes es mouen, van a buscar textos nous, sap que a Sant Policarp ha arribat algú que venia d'Hispània, per tant, segurament que portava manuscrits inèdits a la Gàlia i a Lió, va veure i allà segurament s'adona que el jove Agobard promet. I el fitxa, se l'emporta,
se l'emporta cap a Lió. I allà l'acaba de formar, fins al punt que a la mort del bisbe de Lió, que ara no recordo quin nom té, Agobard és anomenat bisbe metropolità de Lió. I Agobard és una de les grans figures intel·lectuals del regne i de l'imperi franc. Personatge i molt important, que es va comprometre molt en política, va jugar la carta dels fills de Lluís el Piadós, quan es barallava constantment amb pares i fills pel control de l'imperi, i ja sabeu que a vegades s'imposaven uns, a vegades al final li va tocar el rebre i Lluís el va desterrar cap al nord d'Itàlia, on l'any 840 moria. Agobard, un personatge d'altíssim nivell, hispà, educat per Àtala i després educat a Lió. Doncs bé, tenim un document de la pròpia mà d'Agobard on ens diu, confirmant aquestes dades, que ell, juntament amb Àtala, l'any 782 va deixar Hispània per anar a la Gàl·lia. És a dir, va deixar les terres de l'Empordà per anar a Sant Policarp i, més endavant, a Lió. Tres anys després que el senyor Àtala, Agobard i els seus hagin deixat l'Empordà per anar al Llenguadoc, els gironins lliuraven, tradideron, la seva ciutat al rei Carles. El rei Carles no va ser mai aquí. Carlemany no va estar mai en aquest territori, mai. Potser ha estat 300 o 400 quilòmetres de distància. Va estar a Saragossa, sí, però passant per l'altre cantó. No va estar mai a Hispània, en aquesta Hispània oriental. Però és igual. Qui manava de debò? Lluís, el rei d'Aquitània? No. El rei d'Aquitània estava aprenent l'ofici sota les ordres de son pare. I Guillem era el que mantenia les relacions i l'anava educant per convertir-lo en un bon rei el dia de demà. Tradideron. Pensem bé en aquesta paraula, perquè té una importància notable i que els historiadors per ara no han sabut veure o no han volgut veure. Aquí tenim, en aquest mapa, amb aquests senyals, les fundacions on va actuar Àtala i els seus. Quan diem Àtala volem dir el grup, el cenobi desplaçat. Eren uns quants clergues i, per tant, capacitat d'actuar simultàniament a molts llocs. Ell segurament devia estar centrat a la zona de Sant Cebrià, Sant Esteve, per aquí Magrígols, més aviat cap a Roses, mentre que els seus delegats actuaven a Sant Pere de Roda, a Sant Fructuós, a Sant Joan ses Closes i, el més meridional de tots, Sant Feliu de la Garriga a Viladamat. Tots aquests establiments apareixen en la documentació medieval de manera continuada al segle IX, al segle X i principis de l'XI. Per què? Perquè va haver-hi un plet llarg i brutal entre Sant Policarp de Resers i Sant Esteve de Banyoles pel control econòmic, evidentment, d'aquests establiments. Sant Policarp deia que era seu, Esteve de Banyoles deia que era seu, que se li havia donat en un moment determinat. Normalment els plets sempre els acabava guanyant Sant Esteve. Devia tenir documents més sòlids i més evidents, o potser rebia la protecció dels comtes i dels jutges d'aquest territori. En molts d'aquests indrets hi ha dades arqueològiques. Veiem, però, una altra cosa. Fixeu-vos, Bellossos, Puig de Sant Andreu, Ullestret, Vissoldunum, Besalú, cantó, i l'altre de la via principal. I aquí, tota una altra sèrie d'establiments dels quals en parlarem tot seguit, que són el castell de Sant Julià de Ramis, en aquesta època Castellum Fractum, per tant, un castell ja derruït,
abandonat, Gerunda, la gran plaça forta, Torre d'Esvern, Castell de Juià, Sant Martí Vell, entre els que coneixem ara com ara. Dades documentals, ja l'hem vist, Àtala. I una cosa que us vull dir, penseu-hi, a veure si jo tinc raó o m'ho imagino. Creieu factible que el senyor Àtala i el seu jove aprenent, Agobard i tots els seus, sortissin del foc per caure als braços? Algú deixa un territori sota domini sarraí per anar a un altre territori sobre domini sarraí? De cap manera. Àtala es va instal·lar al primer lloc alliberat. Per què? Perquè devia portar ja molts quilòmetres i va pensar que aquí tenia feina a fer. Per tant, si Àtala s'estableix aquí, quan? No ho sabem. Ha de ser abans del 782 i després del 778, possiblement el 779. Va estar uns quants anys, amb temps suficient per revitalitzar el cristianisme d'aquests territoris. Però tenim dades arqueològiques que jo penso que acaben d'incidir sobre aquesta idea que els estic proposant. Els llocs són Sant Fructuós, Sant Pere de Rodes, situada a l'entorn de Sant Pere, Sant Esteve de la Mata, Magrígol, Sant Cebrià de Penides, Sant Joan ses Closes i Sant Feliu de la Garriga. Totes advocacions molt i molt antigues, totes invocacions, quan n'hi ha d'algun sant, d'origen remot. Troballes a Sant Pere, les excavacions han provat l'existència de gent que enterra a redós d'un primer nucli lligat amb la memòria de Pere, no sabem com, però amb tombes molt antigues, molt anteriors al cenobi posterior, que no fa altra cosa que ocupar aquest indret, amb una construcció rectangular tardoromana molt potent, que no sabem massa bé què és, i totes unes construccions anteriors, bastant anteriors, potser del finals del 8, principis del 9, es van esglaonant en aquest temps. Sant Joan ses Closes, una capelleta deixada de la mà de Déu, ara s'hi fan excavacions amb resultats notables que confirmen ja el que sospitàvem. Fixin-se, ve d'allà aquest fragment de sarcòfag esculturat de marbre, obrat a Roma, plena cosa de principis del segle IV, cristià, que ha de procedir d'un mausoleu que hi hauria en aquest cantó d'aquí, on s'hauria enterrat un gran propietari rural a redós dels estanys, dels estanys de la zona de Castelló. A l'interior que hi havia aquesta mesa d'altar fastuosa, fantàstica, segurament aprofitant i obrada d'un vell sarcòfag de marbre. Això estava allà, deixada a la mà de Déu, abandonada. Va caldre avisar el bisbat perquè se l'emportés, perquè això hauria acabat, aneu a saber on, o trencada, o cremada, o ornamentant el jardí d'algun desaprensiu. Està salvada, està a Castelló d'Empúries, a la catedral. Antiga, de marbre. No és normal amb una capelleta deixada de la mà de Déu, que fa temps que no s'hi fa missa, trobar un altar d'aquest tipus. Sant Feliu de la Garriga, un jaciment extraordinari, on s'hi ha excavat bastant, però on les coses no acaben de sortir massa bé. És una església amb una torre, amb un castell, amb una llarga continuïtat i una llarga ocupació, i amb una sèrie de llegendes que lliguen amb la història de Feliu, el màrtir de Girona, que venia a pregar a Sant Feliu de la Garriga quan era això un erm, i abans d'anar a predicar la bona nova a Girona. Llegendes. Però saben vostès que les llegendes sempre tenen algun fons de veritat. A Sant Feliu sabíem de l'existència d'una làpida, ho deia Jeroni Pujades, però havia desaparegut. Ha estat retrobada, magnífica, del segle X. Igual que la mateixa làpida del segle X que hi ha a Empúries, encastada al mur, a la façana de l'església, on explica que l'església de Sant Feliu havia estat destruïda pels àrabs, no diu els àrabs, diu els infidels, i que havia estat reconstruïda per un tal Duran, que ha de ser un personatge ric i poderós d'aquell territori. Una dada que confirma la importància de Sant Feliu en aquests contextos d'època carolíngia. I aquí la transcripció, que bé, ara no ens interessa perquè no ho sé. Anem a les conclusions.
i a la notícia de la preparació de l'atac de Girona. Dades documentals i ara dades arqueològiques. Sobretot, Bellosos i Bissoldonó. I més difícils d'explicar i de situar en el seu context, Torre d'Esberns, Castell de Juià i Sant Martí Vell, sota l'església actual de Sant Martí Vell. Bellosos. Va ser el senyor Joan Badia qui va tenir la idea de que Bellosos es situava al Puig de Sant Andreu. Vam fer nostra aquesta idea i vam intentar provar-ho i confirmar-ho. Vam anar als diaris d'excavació de la Part Alta i vam localitzar el castell carolingi. Un castell carolingi que apareix en la documentació més antiga d'aquest territori, com Bellosos, quan Carlemany va cedir extenses terres, sobretot de llocs públics, que és el que pot donar. A veure, tot el que era del monarca visigot passa al califa de Còrdova i a través del califa a l'emir. I quan els àrabs són vençuts per Carlemany, tot el que era terra pública directament passa a mans, per dret de llança, del nou amo. Per tant, a mans de Carlemany. Després de la conquesta de Barcelona, quan la frontera ha avançat 100 quilòmetres, Déu-n'hi-do, 100 quilòmetres, Carlemany va començar a cedir a l'església de Girona vastes propietats. Per què ho va fer? Ho diuen els documents, per una triple raó. Per alimentar els clergues i el bisbe, per mantenir el culte diocesà, no només de la catedral, sinó diocesà. I en tercer lloc, tan important una com l'altra, per mantenir pobres, desvalguts, orfes i vídues. És a dir, l'Església com a garant de la caritat i, per tant, de la tranquil·litat social. Doncs bé, en aquest document que es va perdre, però que Abadal va reconstruir, i del qual en parla uns anys després el seu fill Lluís el Piadós, cap al 802, 803, 810, sempre abans del 814, que mor Carlemany, va donar importants propietats a l'església de Girona, entre les quals Castellum Fractum, el castell de Sant Julià, que ja feia temps que estava endarrerit, entre els quals el Far d'Empordà. El Far d'Empordà estava en una situació privilegiada. Allà hi havia una limara, un punt de control de la via, que devia venir segurament del Baix Imperi i que marca la defensa de la via en aquest territori. Dona a Elna les clausures, el bisbe d'Elna, és a dir, està donant antics llocs militars, entre els quals el castell de Bellosos, que ja no té raó de ser en la defensa d'aquest territori. Com era aquest castell? El castell aprofita les torres ibèriques, que es devien veure, la refà, és un castell senzillet, quadriburgos, amb 4 torres, però amb un doble recinte de 2 valls obrats per dificultar l'atac directe. I a més, ho diu també els documents, tota la muralla vella que es devia veure encara era operativa. Per tant, el castell de Bellosos és un castell ben dotat que es troba, recordem, sobre el camí d'Empúries, al vessant oriental de Girona. A Ullastret, sí. Bellosos, Hi ha molt material carolingi antic. Aquí no els hi dono perquè són ceràmiques i no els diran res, però entre les peces magnífiques hi ha aquest altar circular que és únic a la península ibèrica, de marbre oriental. Això ve pel gran comerç, segurament ja ha trencat el comerç internacional i es devia fer servir d'altar d'ofrenes a l'església de Sant Julià, de Bellosos, on segurament només hi havia una església, uns magatzems i a l'entorn tota una sèrie de cases on vivien aquells que defensaven el castell. Altre punt, Bissoldonum, Besalú.
en una situació excepcional, sobre una xarxa de camins, una cruïlla de camins que penetren Garrotxa amunt i van fins a Coll d'Ares i fins a Vic. A tocar el Fluvià, on devia haver-hi un gual que permetia el pas abans de la construcció del pont. D'aquí surt una altra via importantíssima que seguint va cap a Figueres, travessant uns camps de conreu realment excepcionals, i una altra via que va cap a Empúries i una altra cap a Girona, totes prou ben documentades. A Vissoldúnum hi havia un vicus, és a dir, un poble, gran, petit, mitjà, no ho sabem massa bé, però dona la sensació que prou consistent. Doncs bé, les excavacions que es van efectuar, coneguts nostres, de la universitat a Besalú, van permetre datar el recinte més antic a època carolíngia. Les monedes són iguals que les de Girona, en un context de finals del segle VIII abans de Crist. Tornem a veure el territori, fixem-nos bé. La defensa de la via del Baix Imperi i d'època visigoda, molt ben documentada, en aquest cas, a Panissars, una mica més enllà, una esclausura, unes fortaleses imponents, baix imperials, 350, una cosa que fa tronar i ploure, defensant el camí i construït sobre el camí amb una porta que no tanca cap a Hispània, sinó tanca cap a la Gàl·lia, perquè l'enemic ve del nord, i en aquesta època, 350, l'enemic no eren els bàrbars, l'enemic eren els exèrcits romans de la Gàl·lia, que sovint es revoltaven i el primer que intentaven era conquerir Hispània per tenir més força. Castellfagàs, de control, més que Palau Savaldor i el Far, Sant Julià de Ramis, amb un castell imponent, notable, prou ben excavat i conegut, Torremora, i aquí, Bellosos i Vissoldúnum. Fixin-se, el camí d'Empúries i en aquest cas el camí important que va cap al nord, cap a Coll d'Ares, cap a Vic, cap a les zones de la Catalunya interior. L'alliberació d'aquest territori s'ha de situar segurament als 779-80. Quan Àtala arriba aquí, tota aquesta zona, al nord del Ter i fins i tot al Baix Empordà, era ja sotmesa al domini dels francs. De dret o no? És poc important aquest fet, segurament de dret. I només quedava Girona, la gran plaça forta tan ben situada que representava un problema poliurcètic considerable. Girona, ja saben vostès que està situada a la vella Girona, a la Força Vella, en un lloc de difícil accés, i tenia unes muralles romanes sòlides i solvents. En aquests anys, entre el 779 i el 785, els francs preparen l'atac a Girona. Un atac que s'ha de preparar bé, no pot ser una vulgar embestida, sinó que has de protegir els camins d'accés i impedir que et puguin atacar per darrere suposades ajudes que mai van venir de Barcelona o de Còrdova. Bellosos sobre el camí d'Empúries i, per tant, el camí també del mar, i Besalú sobre una cruïlla de camins importantíssima. És a dir, anaven tancant un setge que finalment hauria hagut d'embestir la ciutat, però que no va ser necessari. Per què? Perquè el 785 els gironins, aprofitant que les forces d'ocupació majoritàriament eren a Saragossa amb una guerra tribal contra altres faccions àrabs, van desarmar els que quedaven de guàrdia i van obrir la porta als francs. Segons la historiografia oficial, obrien la porta a uns francs que es trobaven més enllà de les alberes. Això no cap a cap ment pensant. Obren la porta a uns francs que estaven allà al davant, a tocar a Sant Julià, als altres indrets, per aquí per la vora, per tant, a les envistes directes de la ciutat, perquè a poc i lentament s'anava preparant un atac que no va tenir ocasió de realitzar. La ciutat
romana es refà després de la ceifa del 793, aquell dur atac d'Almalic contra Girona, contra Narbona, contra aquests territoris, que anava sobretot per castigar i per aconseguir botí, que ho va aconseguir la perfecció. Sabem que Almalic va fer servir contra aquestes muralles màquines de guerra. Ho explica, el Magenec, és una mena de catapultes que, Déu-n'hi-do, es podien muntar allà mateix, es feien i es construïen a la fusta de l'entorn. No era gaire problemàtic, però malgrat això la ciutat va aguantar. I diuen els autors àrabs i cristians que va aguantar sobretot per dues causes. Primer, unes molt bones muralles, una situació topogràfica molt difícil, atacar Girona, perquè tot són fondalades, desnivells i problemes per aquell que ataca i avantatges per aquell de defensa. Un perímetre petit, per tant, amb poca gent pots defensar bé la ciutat, i perquè hi havia soldats professionals, segurament gots, de la Septimània. És a dir, gent que es dedicava a la guerra i que, per tant, doncs, aquest era el seu ofici i que, evidentment, lluitaven molt millor que els amateurs quan s'hi veien obligats. Tot això va fer que el Malic, en un moment donat, digués prou. Deixo la ciutat i continuo perquè jo busco una altra cosa. Només que s'hagués quedat a Girona, si l'objectiu hagués estat la conquesta de la ciutat, aquesta hauria acabat caient sense cap mena de problema. Potser li hauria costat un mes i mig, però ell no tenia temps. Recordeu, la guerra, aquesta època. Sortien de Còrdova a la primavera, anaven agafant voluntaris i un nucli de l'exèrcit professional, pujaven i miraven de ser al lloc de combat a principis d'estiu, perquè a inicis de la tardor, finals de setembre, ja havien de tornar. Per què? Perquè si agafava l'hivern, en canvi de temps, lluny de casa, tot era un greu problema. I això va fer. Va atacar, va saquejar i a finals de setembre, seguint el camí del Segre, va anar fins a Balaguer, que era plaça forta sarraïna, i allà, doncs, tranquil, va poder retornar a Còrdova carregat de botí. La reconstrucció carolíngia és admirable. Girona construeix unes muralles potentíssimes, d'una enorme solidesa. Quan? Després del 793, mentre encara és la primera defensa contra els àrabs a la península Ibèrica, quan és la petita marca hispànica. Un cop s'hagi conquerit Barcelona, són 100 quilòmetres de coll, però continuar tenint un paper important, una segona línia de defensa del camí. Recordeu, després del 793, cap altre atac sarraí acabarà a la Septimània o a la banda de l'altre costat de les Alberes. I si ho fan, serà seguint altres camins i mai el camí de la Via Augusta. Per què? Perquè estava controlat per Barcelona primer i per Girona després, amb unes muralles molt ben documentades i molt imponents. Altres notícies complementàries, veiem-les. Sant Julià en semblen poques coses i sembla que juga un paper més simbòlic que real. A la llegenda que apareix al segle XII sobre la conquesta de Girona per Carlemany del 785, on realment el protagonista és Carlemany, Sant Julià té un paper molt lluït. Però tot això és pura invenció, no té cap valor històric. Però recorda que Sant Julià està en una situació, des d'un punt de vista militar, més que notable. Mirem Torre d'Esberns, Castell de Juià i Torre d'Esberns és una torre medieval, una casa forta medieval extraordinària, en diversos moments. Amb una torre imponent del segle XII, i després l'edifici es converteix en un gran casal senyorial de finals de l'edat mitjana. Es pot visitar, i s'enduran una sorpresa. Realment, Torre d'Esberns sorprèn, perquè ningú s'espera trobar un edifici d'aquestes característiques tan ben conservat. Doncs bé, per sota de les estructures medievals, estructures més antigues,
amb aquesta forma peculiar, murs molt sòlids, molt solment, que s'han interpretat els que la van excavar com un petit castell i que es va poder datar en aquest cas a partir no tant dels materials, que no n'hi havia, sinó a partir del morter. Avui dia és factible datar el morter amb força seguretat i en aquest cas aquest castell oferia una cronologia de finals del segle VII abans de Crist. Per tant, seria operatiu des dels 680 fins que deixa pas a una construcció d'època bastant més avançada. Sant Martí Vell, sota l'església, una torre i uns murs. Defineixen un castell, i no és un castell feudal, no surt mai documentat, és molt antic, no sabem de quina època. Nosaltres el fem d'aquest moment, baix imperial, visigòtic, carolingi, a Sant Martí Vell, allà dalt. Si coneixen Sant Martí Vell, saben que està damunt d'un turó i que domina també el vell camí d'Empúries. I una mica més allà, a Juià, exactament el mateix. Una estructura que recorda enormement aquesta d'aquí, que està per sota del castell feudal posterior i que per força ha de ser anterior i que les cronologies més imprecises situarien si fa o no fa aquest moment. Aquests tres castells estan sobre el camí d'Empúries. La hipòtesi que fem, que en aquest cas sí que és una hipòtesi de treball que caldrà confirmar més endavant, és que els carolingis van voler ofegar Girona i ho van fer a base de castells. Tota una sèrie de fortificacions i castells sobre els principals camins per tancar la ciutat per aquest cantó d'aquí, igual que l'havien tancat per aquest cantó d'aquí, amb Vissoldunum, la possibilitat de que arribessin ajuda des de Ponent amb la sòlida fortificació de Besalú, que és molt i molt notable. Girona, doncs, havia quedat aïllada. Podia rebre ajuda del sud? Sí, però no en va rebre. Perquè diguem el que és més important de tot. A l'Àndalus, a partir d'Abd-ar-Rahman I, quan esdevé emir independent, per tant, quan mana i té una visió del seu territori i de la seva política molt clara, sap molt bé el que és innegociable i sap molt bé allò de la qual se'n pot desprendre. Abd-ar-Rahman defineix clarament a l'Àndalus i la frontera superior per ell era un cau de raons, un cau de problemes, un cau de dificultats. Era massa lluny. Que perden Girona? Molt bé, que se la quedin, devia pensar. Un any de setge a Bàrquino, un any de setge. Còrdova no va moure ni un dit. Per què? Perquè Barcelona també formava part d'allò que se'n podia prescindir. Quedava massa lluny. Sempre revoltaven, els valís que hi havia en aquestes ciutats eren un enrenou per al bon govern de Còrdova. Ara bé, quan, pocs anys després de conquerir Barcelona, Lluís el Piadós, ara ja un home fet i dret i per tant amb unes idees clares del que vol, pretén portar la frontera de la seva marca hispànica fins al riu Ebre, els andalusins li paren els peus. 3 vegades, segures, i potser alguna altra, va atacar Tortosa. Una d'aquestes vegades amb un atac admirablement ben preparat, nombrós, amb màquines de guerra. Doncs bé, les 3 vegades va haver de tornar amb la cua entre les cames perquè Còrdova considerava allò casa seva. I per tant, des del moment que s'inicia l'atac, els exèrcits del sud venen a recolzar i venen a defensar una ciutat, per altra banda, molt ben fortificada, molt sòlida i amb una llarga tradició poliorcètica. Per tant, doncs, d'alguna manera, la marca, la Catalunya Vella, després s'hi afegirà Vic, després de seguida Urgell, etc. La Catalunya Vella, en darrera instància, és una marca que va néixer en part per la pressió i la voluntat dels carolingis, de la gent del país, potser la primera de totes, dels carolingis, i finalment
el desinterès que Còrdova va mostrar en aquest territori. Per tant, doncs, l'origen de la marca, quin és? L'aventura de Saragossa i la voluntat de la gent que vivia en aquestes terres d'alliberar-se dels sarraïns, alliberar-se dels musulmans i passar a dependre dels carolingis i d'Europa. Aquest fet és el que marca la diferència clara entre el nostre país i la resta de la península ibèrica, la nostra relació constant i permanent amb Europa. Moltes gràcies.